Endavant. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Seu. Què, com estàs? Bé. Bueno, pues començarem. Estàs a l'atur ara? Sí, Quant de temps fa? 2 mesos. Quines feines has estat fent i què feies amb aquestes feines? Jo sempre he sigut mecànic, no? I en aquestes feines feia una mica de tot de reparació del vehicle, canvi d'oli, paliers, pneumàtics, canviava filtres també, una mica de tot. Però quant de temps has estat en aquest treball? Tinc 4 anys d'experiència, ara mateix. Què és el que més et va agradar d'aquesta etapa? Aquesta etapa? Pues al començament sempre estàs aprenent coses més noves i ja no n'aprèn tant i va ser molt bonic en aquest aspecte. I amb els teus caps i companys com et relaciones? Amb els companys pues, molt bé. Teníem molt bon rotllo al taller, sempre estàvem treballant i de bon rotllo, perquè així es fan millor les coses. I els caps no teníem molta relació amb ells, però quan es donava l'ocasió no havia bon rotllo també, no érem cap mana i ja està. I què en penses de la disciplina? La disciplina? Pues, de la disciplina jo penso que és important, perquè si no hi ha disciplina tothom faria el que volgués, però sempre sense passar-se, perquè si no la gent es sent pressionada i treballa pitjor. Per això és el que penso de la disciplina. I ara en els temes dels estudis t'anava bé? Els 2 primers anys no vaig començar molt bon peu, però els 2 següents vaig seguir molt bé, aprovava més i totes les previstes m'ha sortit molt bé. La veritat que estic content d'aquest anys. L'ESO la tens? Sí, que la tinc. Has fet algun cicle o algun curs després de deixar l'ESO? Un grau mitjà de mecànica i el superior l'estic fent encara perquè el vaig deixar i ara... L'has tornat, no? Sí, perquè per qüestions de treball has de deixar. Molt bé. On fas aquest curs? El de l'eco superior? Sí, encara el faig. On? Em queda... A Martorell. El faig al Joan Olot. I per què creus que ets un bon candidat per a aquest treball? Perquè el treball és el primer per mi i sense... El treball per mi és el primer, vamos, que si tinc que fer qualque cosa, primer va demanar el treball, treballo molt bé en aquest sector i el més important és que m'agrada, i si t'agrada en aquest sector és molt important perquè si no, no treballaràs bé. Com o qui et va dir que et fiqués en el món de la mecànica? Ho vaig decidir jo, de petit, perquè de petit m'encantaven els cotxes i me'ls sabia tots, quan passaven i es deia i m'encantaven, no? I m'han anat fent gran i cada vegada m'han agradat més i mira, jo vaig decidir estudiar mecànica i ficar-me en aquest món. Quina creus que és la teva millor virtut? Que treballo molt bé perquè vaig tranquil però en un ritme molt bo i m'agrada fer les coses bé. Mai no deixo res a mitges, no m'agrada. I el teu pitjor defecte? Soc molt perfeccionista en aquest aspecte, no puc deixar res sense fer i això és un defecte. El consideres un líder quan estàs al treball o...? Jo no em considero ningú líder, jo sóc un més i ja està, sóc un més. I
i quan estic allà soc igual que tothom, igual que ells són igual que jo. Ja està. Així es treballa millor. Has tingut alguns problemes de salut o tens ara mateix? No. Tinc... No res grau, però tinc diabetes una miqueta. Vas bé a casa? Sí. Per les nits? Em sol anar al llit a les 12:30 i em llevo a les 8 i sempre dormo bastant bé. Encara vius amb els teus pares? Sí, Sí? perquè encara no ha donat la situació de trobar un pis adequat i encara soc jove per tenir... I el carnet de conduir? Sí que el tinc. El tens. Sí. Fa quan? Fa 4 anys, bueno, 3 anys que el tinc. Tens I cotxe propi, sí. També tinc cotxe propi, fa el mateix de carne. I el temps lliure? Què fas amb el teu? Temps lliure? Pues em vaig a la platja, a la piscina, totes les activitats d'estiu m'agraden. Totes. Surts molt amb els amics? Surto el suficient, tampoc em passo perquè després de llevar-se per matí a unes hores pues, no rendeixes i estàs molt malament, però sí que surto, no exageradament, però surto. T'agrada llegir? Llegir? Doncs no molt, no som molt aficionats a llegir, però a vegades les revistes i algun llibret que m'agradi a vegades no el llegeixo. Tampoc està malament, vull dir, una mica. I l'últim llibre que has llegit, què et va semblar? Pues estava bé, era una novel·la, un misteri i estava bé, em va agradar aquell llibre. Fas esport? Sí, faig futbol i karate també. Pues és tot això. Vols fer alguna pregunta o...? Sí. A la qüestió de les hores, d'aquí quina hora seria? Pues si t'agaféssim amb aquest treball seria de 9 del matí a 1 del migdia i després entraries a les 3 a taller i sortiries a les 7:30. Està bé, l'horari. La qüestió de salari mensual? Pues uns 1.500 al mes aproximadament varia. D'acord? D'acord. Res més? Res més. Pues trucarem. Què esteu ja?